Sou beneït, Senyor Déu nostre, que tot ho empleneu a les vostres benediccions. Concediu als vostres servents que prendran amb devoció aquests carmels a memòria i per intercessió de Sant Medir, que rebin sempre la rosada de la gràcia celestial i creixin en l'amor a vos i als germans mentre busquen els dons del cel. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Que els que avui us heu reunit devotament per celebrar aquesta benedicció dels carmels per a la festa de Sant Medir, obtingueu el goig espiritual i el premi etern. Per Crist, Senyor nostre. Amén.